Per presentar la sol·licitud de la convocatòria ordinària de subvencions del 2023, hem d'accedir al Departament de Drets Socials, a Tràmits, Ajuts i Subvencions, Accedeix, Subvencions per a Entitats i accedim a la convocatòria. Fem clic a Sol·licitar la subvenció de l'any 2023. Fem clic a la fletxa. A l'accedir, baixem fins a l'apartat Documentació. Trobareu relacionats tots els annexos que haureu d'adjuntar a la sol·licitud depenent de les línies de subvenció que sol·licitem. Pugem a dalt de tot d'aquesta pàgina. Fem clic a Sol·licitar. Baixem fins a baix per internet. I ves-hi. Ara s'obre la pàgina on podem descarregar el formulari. Descarreguem el formulari. Un cop descarregat, el començarem a emplenar. El podeu emplenar de mica en mica i després anar desant. Anotarem el nom de l'entitat, el tipus de document d'identificació, NIF d'empresa i anotem el NIF. Si ens equivoquem, a l'hora d'informar el NIF, apareixerà un missatge dient que el NIF no és correcte. El corregim. Ara emplenarem les dades de la persona representant legal. Nom i cognoms, tipus de document d'identificació, DNI, el número d'identificació i l'adreça de correu electrònic. Encara que no consti com obligatori, s'ha d'informar d'un telèfon. Ara, l'adreça, tipus de via, número, codi postal, província i municipi. Ara venen dues preguntes. Si volem informar una persona de contacte diferent a la persona sol·licitant o representant, si marquem l'opció no, no passa res, però si marquem l'opció sí, s'obre un nou camp per introduir les dades de la persona a contactar. La segona pregunta és si volem que les notificacions s'enviïn a una altra persona en lloc de la persona sol·licitant o representant. Com abans, si es marca no, no passa res, si marquem sí, s'obre un nou camp per introduir les dades de la persona a notificar. Al fer clic al botó següent, a part de carregar la següent pàgina del formulari, es verifica que les dades anotades són correctes. Ara emplenem l'apartat de dades complementàries de l'entitat. Necessitem saber a quin registre està inscrita l'entitat sol·licitant i aquí posem el número de registre. Aquest número de registre és important. Podrem fer consultes en el vostre expedient, podrem consultar els vostres deutes tributaris. Si el número de registre està malament, us haurem de fer un requeriment en el qual us demanarem que ho esmeneu. Indiquem tipus d'entitat, fundació i la comarca. Ara les dades complementàries de la persona representant legal. El càrrec i s'ha d'escollir l'acreditació de la representació, identificació amb certificat qualificat de representació, aportació de documentació acreditativa de la representació o estar inscrit inscrita en el registre electrònic de representació, representa. Seleccionem aquest últim. Emplenem les dades econòmiques de l'entitat. Ara arribem a l'apartat on hem d'informar de les accions per les quals sol·licitem la subvenció. Escollirem una línia, l'acció, i posarem el títol de l'activitat per la que es sol·licita la subvenció. Ara s'han d'emplenar unes dades complementàries de l'acció. L'impacte territorial, el nombre de comarques, el nom de les comarques, el nombre de municipis i el nom dels municipis. Es podrien anotar els barris, però no és obligatori. I col·lectius als quals va adreçada l'acció sol·licitada. Inici període d'execució. Data final del període d'execució. L'actuació proposada serà duta a terme per entitats membres? Podem marcar no i si marquem sí, hem d'escriure el nom i el NIF de l'entitat separats per un guionet. Està prevista la subcontractació? Si diem sí, també hem d'anotar el nom i el NIF de l'entitat subcontractada separat per un guionet. Ara hem de posar el pressupost de despeses d'aquesta acció i l'import sol·licitat. No es pot sol·licitar més del 85% del pressupost.
Per exemple, si el pressupost és de 20.000 euros i sol·licito 19.000, apareix un missatge d'error dient que l'import sol·licitat no pot ser superior al percentatge sol·licitable màxim respecte al pressupost. Si, per exemple, sol·licitem una subvenció per una acció que és d'una línia incompatible amb una altra que ja hem sol·licitat, ens sortirà un missatge dient que, d'acord amb les bases reguladores, no es pot demanar aquesta combinació de tipus d'accions en la mateixa sol·licitud. Accedim a l'apartat de declaració d'altres subvencions o ajuts per la mateixa activitat procedents d'altres departaments, administracions i entitats públiques i privades. Podem marcar no, però si marquem sí, s'obre un nou apartat on hem d'informar la institució, l'entitat o empresa de la qual l'entitat sol·licitant ha rebut subvenció. Indicar si és pública o privada, l'objecte de la subvenció, l'import sol·licitat, l'import atorgat i el tant per cent de l'import atorgat sobre l'import sol·licitat de l'actuació. Ara emplenem les dades bancàries, que són obligatòries. Si posem ES a l'IBAN i el compte bancari és incorrecte, apareix un missatge d'error i haurem de corregir. Si, per exemple, en lloc de ES poséssim IT i tot ple de zeros, el sistema no verificaria res. Enviaria aquestes dades, aquestes es bolcarien en el vostre expedient i en el moment de la revisió administrativa us hauríem de requerir que enviéssiu un número de compte correcte. Entrem a l'apartat per adjuntar la documentació del projecte o acció. Tenim fins a 6 apartats per adjuntar els annexos. La mida màxima del fitxer de sol·licitud incloent els adjunts és de 5 megas. Com a mínim s'ha d'adjuntar un document. Ara entrem a l'apartat de declaracions responsables, les literals i les que tenen marcadors perquè els emplenem. Heu d'assenyalar només una de les opcions. Un cop arribem al final, accepto les condicions de protecció de dades i fem clic al botó Validar. I apareix un missatge que diu que el formulari s'ha validat correctament. Reviseu que les dades són correctes i un cop acceptat no es podran modificar i deixem en el nostre ordinador. Una vegada desat, puc tancar el formulari. Anem a enviar a tramitar i rebre acusament de rebuda. Triem fitxer i seleccionem el formulari que hem omplert i desat al nostre ordinador. Podem signar amb el mòbil o amb el certificat digital. Marcarem amb certificat digital. Escullo el meu certificat. I ens surt un missatge dient que el formulari s'ha enviat correctament. Tenim un codi i ens podem descarregar l'acusament de rebuda. Anem a veure com s'emplena un dels annexos. L'annex 2, que és per la majoria de les línies. Tant la denominació de l'entitat, la línia, el tipus d'acció i el nom de l'acció han de coincidir amb les dades que hem emplenat a la sol·licitud. Si hi hagués alguna discrepància, s'hauria de requerir per aportar l'esmena. Descripció breu de l'entitat. Per accedir a aquesta taula, s'ha de fer doble clic, anotar les dades i, automàticament, es calculen els totals. Tant a objectius com a programa, podem escriure sense cap límit. Descripció breu de l'acció subvencionable. En aquests tres camps, també es permet escriure sense límit. Pel resum d'indicadors quantitatius, podeu afegir files amb el botó dret, però no podeu afegir columnes ni canviar-ne el nom. S'ha d'anar en compte perquè podem esborrar totes les dades, ja que aquesta graella està totalment desprotegida. Emplenem tots els camps i totes les taules. Ara fem esment de com emplenar el pressupost. Aquest apartat d'aquí d'ingressos del Departament de Drets Socials ha de coincidir amb l'import que hem posat al formulari de sol·licitud. L'apartat de subvencions d'altres departaments ha de coincidir amb l'import del cofinançament que consta al formulari de sol·licitud. El total d'ingressos ha de coincidir amb el total de despeses. Les despeses indirectes no han de ser superiors al 20%. Per entrar al pressupost hem de fer doble clic
i s'obre un Excel. Un cop l'hem emplenat, el validem. En el cas que sigui correcte, surt un missatge de pressupost correcte i un altre de despeses indirectes correctes. Per a que el pressupost sigui correcte, s'han de tenir en compte aquestes notes. Aquests annexos els adjuntarem a la sol·licitud i els enviarem.